El capoll de papallona. Hi ha contes senzills que contenen veritats profundes i avui començarem amb un d'aquells. Un dia un home va trobar un capoll d'una papallona, el va agafar amb cura i se'l va endur a casa. Al cap d'uns dies va veure com apareixia una petita esquerda. La papallona lluitava per sortir empenyent i esforçant-se per passar pel forat estret. L'home va observar durant hores aquella lluita, fins que, impacient i preocupat, va decidir ajudar. Amb unes tisores va obrir el capoll. La papallona en va sortir fàcilment, però el seu cos era inflat i les ales arrugades. L'home va esperar que, amb el temps, les ales s'estenguessin i la papallona pogués volar, però això no va passar, mai. Aquella papallona, que no havia hagut de lluitar per sortir del capoll, no va arribar a volar. Va quedar condemnada a arrossegar-se per la vida. Sense saber-ho, l'home, amb la seva bona intenció, havia impedit un procés necessari. L'esforç per sortir del capoll no era un obstacle, sinó una part essencial perquè la papallona pogués ser lliure. Aquest conte ens parla de quan, per voler protegir, controlar o facilitar massa, acabem limitant a l'altre. Potser, sense voler, ens convertim en persones helicòpter, sempre vigilant, sobrevolant, decidit pel que estimem. Però quines ales poden créixer sota tanta ombra? Ara sí, bon dia, Dolors, bon dia. Bon dia. Doncs ha quedat molt clar, no?, a partir d'aquesta petita història, que és una persona helicòpter, no? Sí, vull explicar que és una història treta de la tradició hindú, Sí. o sigui, enganxada doncs, a les idees de l'hinduisme, i m'agrada molt perquè el símbol aquest, a veure, una papallona no té res a veure amb un helicòpter, no? I la persona que l'agafa amb cura, que cuida d'aquell capoll, doncs no, o sigui, té figura humana, no d'helicòpter. Però la significació de l'actitud d'aquesta persona és la de persona helicòpter. Hem de dir que parlem d'una actitud, que un pot tenir aquesta actitud, i que és una actitud bastant invisible. És a dir, no acostumem a percebre, per un costat, si som nosaltres, helicòpters, persones helicòpters amb aquesta actitud, o si tenim algú pel voltant que està sent un helicòpter en això, no? En el nostre creixement, en el nostre desenvolupament, en el nostre vincle amb aquesta persona. I avui ho desgranarem. Vinga, va, expliquem ben bé què és una persona helicòpter. Expliquem ben bé què és una persona helicòpter. Una persona helicòpter és una persona que es vincula amb els altres a través de tenir cura dels altres, no? I cuidar-ho, que és una forma d'estimar, no? Cuidar dels altres, però és una forma sorollosa, amb excessiva presència en la teva vida. Les persones helicòpters tenen massa presència en la vida dels altres. I després això, no? Sobrevolant sempre el que estàs fent. Per tant, un subtítol del programa d'avui podria ser ser persona helicòpter, o quan voler ajudar i voler cuidar es converteix en control. Sí, quan ja és massa exagerat, no? Ja és estar massa a sobre. Massa a sobre de l'altra persona. Sí, als Estats Units aquest concepte i aquesta actitud és molt coneguda, així com aquí algú pot haver pensat, persona helicòpter, això què és, no? I es pot haver imaginat coses, però no sap ben bé el que és. Als Estats Units es fa servir molt, l'helicòpter mom, sobretot, perquè, les mamàs helicòpters. Ara entendreu, amb uns exemples que posaré,
per veure què és ben bé aquesta actitud de ser helicòpter. Per exemple, mares i pares que controlen cada pas dels seus fills. És a dir, estan en allà sempre, facin el que facin els fills, inclús jugant, inclús accedeixen la seva ajuda en l'acompanyament aquest del fer créixer amb un nen, no? O d'ajudar-lo a créixer. I ja dic, es diuen helicòpters parents o sobretot helicòpter mom. Parelles que no deixen aire, que no deixen respirar, que no deixen espai. Si algú m'està escoltant i algú té o ha tingut alguna parella així, doncs és perquè aquella persona estava tinguent una actitud helicòpter. I si nosaltres observem que ho som, que no deixem espai, que no deixem aire a la parella, és que estem que fent servir... sempre estem cuidant excessivament, no? Massa pendents, massa... Això, no? Que per l'altra persona pot ser com un control excessiu, no? I ajudant quan ni tan sols ens ho demanen. No? Ja ho veureu, són aquestes persones que de seguida organitzen tot, de seguida ajuden sense que ningú els hi demani. O sigui, de vegades és molt visible, però de vegades no tant. De vegades és molt subtil. És allò de que ja ho han fet i no t'han deixat aquest espai perquè ho facis tu, perquè siguis tu. Després, amistats això, sobretot amb les amistats, com es veu, persones que s'anticipen a tot. O sigui, jo ja he muntat tal cosa per tal amiga o per tal grup d'amigues, jo ja he organitzat, jo ja he resolt molts problemes o moltes coses que encara no han aparegut, però que ja les tinc resoltes, no? I persones que s'anticipen moltíssim. No deixen expressar en els demés, no? No deixen col·laborar fins i tot moltes vegades. Caram, no? sí. És com així, no? Ocupen tot l'espai. I professionalment, doncs, persones que ho estan supervisant tot contínuament dels altres. O sigui, aquesta actitud està enfocada als demés. És cuido, ajudo, col·laboro, participo, m'anticipo, sempre cara als demés. Què passa? Doncs que sovint aquestes persones no s'estan ocupant de les seves coses. De si mateixes, clar. No s'estan ocupant perquè és això, estan sobrevolant contínuament els vincles que tenen. Aleshores, una frase clau d'això és sobretot entendre i veure que aquesta cura i aquest cuidado i aquesta... No, si és que jo ho faig per ajudar, jo ho faig per vosaltres perquè mira, així teniu menys feina, no? És com una ajuda i una cura que sembla, doncs, apropiada i que és una mostra d'afecte i de carinyo i d'estar per als altres. Penseu que és un control disfressat. O sigui, i és igual d'invasor que un entrar directament arrasant-ho tot. O sigui, és igual d'invasor que les persones que són molt dominants. Aquí no es veu el domini perquè és com una disfressa. No, jo ho faig sempre pels altres. Jo perquè tothom estigui bé, al tanto. Perquè això... I sobretot també s'identifica molt les persones helicòpters amb persones salvadores. No? És que potser les altres persones no volen que les salvin. No, senzillament, moltes vegades només volen ser escoltades o de vegades ni això, volen ser elles. I ja està, no? I llavors és un control excessiu que el que indica és que això tens una conducta invasora, més que d'estimació. Clar, perquè pot arribar a cansar a l'altra persona també, no? Sí, cansar i a privar és el que la metàfora... I privar que l'altra persona faci, no? Clar, el conte... I ser lliure, com la papallona, no? Que s'havia de transformar ella sola, no? Clar, i amb totes les seves parts ben formades, perquè aquest bon home, amb les tisores, clar, la treu del capoll i ella estava en el seu procés de poder sortir, però no era el moment. Clar, li obre el capoll i resulta que encara està inflada i encara té les ales que no estan prou formades, no? I l'home de vores espera
que fora, amb el temps, vagi desplegant les ales. És que moltes vegades aquestes actituds, el que fan és que ja et condenin a una vida amb mancances, no? De les teves pròpies actituds, sobretot en petits. Sobretot helicòpters moms, donar-se compte. És que en el cas dels pares, no, que no sé si protegeixen o cuiden excessivament, no? Clar, no els deixen ser ells mateixos, no? Sí. Parlaríem d'una sobreprotecció en el cas dels pares. Però, clar, quan introdueixes el concepte de persona helicòpter, clar, et qüestiones molt més, perquè com que la sobreprotecció com que entra dintre de l'estimació. No, atenció, no. Estàs tinguent un control disfressat. Estàs disfressant. I has d'entendre que això no és tenir cura. Això és invadir. I estem d'acord en que els nens necessiten això. Ajuda en moltes coses, però no necessiten ser salvats del món, perquè també la persona helicòpter el que intenta evitar és el patiment dels altres, no? El dolor. Els intenta passar per intenta evitar que passin per coses que consideren que són doloroses pels altres, no? Pues que els errors, el sentir decepcions, el dolor de ara no em sento bé, o forma part del creixement. Totalment. I no s'ha d'evitar. Ara passaré a dir, a veure, com neix aquesta actitud, perquè anem a dir, val, ara ja sabem el que és, però com neix? Doncs mireu, neix perquè interiorment estan aquí latent una por terrible a perdre el control. A perdre el control. Després hi ha una inseguretat emocional. O sigui, són persones que emocionalment són molt insegures, llavors intenten controlar la vida dels altres, no? Sobrevolar sempre totes les actituds dels altres, perquè així tenen la falsa sensació de control emocional. Però clar, no. Si el control emocional teu, la regulació emocional, la seguretat emocional teva, la fas tinguent en compte amb tu, no el que fas tu, les accions teves, no el que fan els altres, i intentant corregir-los. I després, també, molt important, la creença. I això és una creença, és un pensament que un es creu que només serà estimat si és útil. I això, aquesta creença, es va introduint des de petitons. És allò de que quan tenim petits al voltant, no, els pares estan molt contents quan el nen, per exemple, mostra que és útil amb alguna cosa. No? O sigui, si endreces a la teva habitació, caram que bé, perquè està sent útil a la mama, que així no té que endreçar tant. Llavors, ojo, perquè això es va introduint, aquest pensament, i és el que pot generar després que tinguis actituds helicòpters. La frase clau en aquí és que a tu les altres persones t'han de valorar pel que ets, no per el que fas per ells, és a dir, per la utilitat que tens per als altres. No. O sigui, les persones ens hem d'estimar i hem d'estimar els altres pel que són, no pel que fan per nosaltres o pel que deixen de fer. Però en aquest cas, les persones helicòpters fan molt, molt pels altres. Estan enfocats sempre amb les actituds dels altres. Llavors, preguntes, dues, per fer l'autoreflexió. Sento que si no m'hi fico en la vida de l'altre, en les seves actituds, amb el que fa, amb les seves coses, anirà tot malament? O que hi haurà alguna que anirà malament? Les persones helicòpters també tenen aquest sentiment, aquesta sensació. És que si jo no me n'en cuido, la cosa anirà malament. Llavors, tenen poca confiança amb els altres, perquè en realitat el que està faltant és confiança en si mateixes. Per tant, aquesta sensació, tinc aquesta sensació, i l'altra sensació és de que si jo no ajudo, o jo no sóc útil, o jo no faig coses pels altres, desapareixo. No,
Si no fas pels altres coses, no desapareixes. Ets igual, Si els altres et veuen iguals. O sigui, hi ha com lligat, no? Que jo tinc que estar, això, sobrevolant sempre la vida dels altres perquè és la manera de que si els altres copsen de que jo hi soc. Doncs no. Els altres et copsaran que hi ets d'una altra manera. Però copsaran que hi ets, no desapareixes, Per tant, aquí una frase clau, una altra, estic dient frases claus aquestes que poden ser revolucionàries interiorment. Ser persona helicòpter o tenir aquesta actitud no és una maldat, Atenció, no és una maldat. Tot parteix, perquè ara les persones, segur que si hi ha algú que m'està escoltant és, però és que jo faig les coses pels altres amb bona fe, amb bona intenció. Mira, just anava a dir el mateix, dic que estic segura que més d'una persona que ens està escoltant en aquests moments deu pensar això, just, Doncs no et qüestionis si ets bona persona o mala persona, no, ets bona persona. No és una maldat. Ara, què és l'actitud helicòpter? És una ferida. I aquí ve la clau. Quan entenem això, és una ferida amb forma, ha adoptat la forma de necessitat de control. És una ferida, això, que ve de no haver-se sentit visibilitzat per a l'entorn, haver-se sentit sol, sentir que no he fet suficient, he intentat ser útil, i tot i així no m'ho han valorat. Ve d'una ferida de no sentir-se valorat, de no sentir-se estimat, també, i cuidat de la manera que jo necessitava. Moltes vegades no necessitem que sobrevolin, sinó que necessitem només que estiguin al nostre costat. Clar. I és aquesta la clau, Llavors, reconèixer aquesta intenció, jo m'he de qüestionar, o sigui, tinc la intenció de controlar l'altre, i ja veureu com de vegades diem, sí que si no em sembla que si no ho faig jo les coses no anirà bé, no anirà a la festa si jo no sóc l'absoluta organitzadora, no? Doncs està sent helicòpter aquí. Confiar en els altres, confiar que els altres són sers complets, sers que són suficients, inclús els nens petits, són suficients. Clar, no els hem de protegir tant, que també han de créixer i tenir els seus errors, els nens. Exacte. Permet que s'equivoquin, no que es facin mal físicament, això hem de tenir una protecció als adults, però deixem que s'equivoquin i que diguin, m'he equivocat, doncs ho torno a fer, i que hi tornin. I després treballar la pròpia identitat. És perquè per més que fem també s'equivocaran i ens equivocarem, això ens passa a tots, Clar, les persones helicòpter és això que deia abans, eviten l'error i eviten el dolor, eviten, és que no vull que passi per al fracàs, no, qui passi. O els adults fem allò de, com que jo ja he passat per aquí, jo ja sé de què va, no? Sí. Doncs tampoc, perquè el creixement és creixement personal. Clar, O sigui, l'altra persona veu més les coses a través de la seva pròpia experiència que no a través de les històries o els rotllos que tu els hi puguis explicar, no? Et miren així i dir, val, molt bé. Però clar, jo soc... Ja faré jo, i a més, ja pots dir que ja faré el que jo voldré, no? Perquè al final cadascú va pel seu camí, no? Segueix el seu camí, no? Sí. Un altre punt, a part d'això, no? De reconèixer si jo tinc massa control, és això, no? Crear tu les teves coses, perquè moltes vegades aquestes persones helicòpters en realitat és que no fan coses per si mateixes, per a elles mateixes, no? S'ha de treballar la identitat, És a dir, això, sobretot, soc valuós per qui soc, no per les coses que faig per als altres, per als altres, Posar límits interns. Són persones que no posen. De forma col·loquial, perdona, Dolors, molts diríem, és que aquesta persona té massa temps lliure, no? Sí. De vegades dona aquesta impressió, no? Aquí, són persones que s'han de buscar activitats, s'han de buscar... però coses enfocades per elles. Avui vaig a caminar per mi, vaig a fer això per mi, o sigui, el per mi, que es permetin a aquestes persones fer coses per ella mateixa, per elles, i deixar anar els altres, no? I què faran els altres mentrestant? Doncs estan fent coses elles també. Per ells. Exacte. O sigui, és tal qual. Els límits interns, que moltes vegades diuen, què és això de posar límits interns? Doncs, senzillament, no actuar
automàticament. O sigui, pensar-te les coses una mica abans. Mira, per les amigues vaig a organitzar això. Pensa primer, Vera. Clar. Pensa, no actuïs automàticament, perquè l'actitud helicòpter és molt automàtica i molt invisible, no ens donem compte. Recuperar aquests espais propis. Clar, igual estàs passant per sobre d'algú altre i tot, no? Fins i tot, no? Moltes vegades. I en el camp laboral, per exemple, no? Tenir un superior o un company que supervisa tant, és com que ui, quin agòbio, no? I sembla que jo no valgui, i sembla que ho estigui fet tot malament. I no, tu ho estàs fent bé, però és que l'altre té la necessitat de control de la teva feina, no? De com ho estàs fent. Llavors, clar, és una mica deixar això que dèiem, que amb les parelles es nota molt, deixar aquest aire, no? Aquest espai. I això també, aquestes persones han de mirar si elles, com que no accepten el seu propi dolor, del seu propi error, del seu propi fracàs en les coses, això intenten escapar fent accions cap als altres. Doncs no, també acceptar que, que tu també t'equivoques i que no passa res, sobretot, que no és jutjable. La frase clau, última frase clau, que n'he deixat anar, aquesta és la quarta. Quan deixes d'intentar salvar tothom, realment te n'adones que les altres persones no volen ser salvades, no volen ser cuidades. La majoria de persones el que volem aprendre és a saber cuidar-nos a nosaltres mateixos. És com el nostre anhel més interior. Passa que a manca de no saber-ho, busquem que ens cuidin els altres. Enteneu? Però no, en el fons, tothom vol ser aquella persona que em sé cuidar, tinc les meves estratègies, tinc les meves eines, tinc el meu... Llavors és com, em sento no útil pels altres. Sento que el meu propòsit d'estar aquí és algo elevat. I permeto que els altres també estiguin enfocats en aquest em sé cuidar, soc valuós per això, no? Molt bé. I aquesta és la reflexió final. I ho hem de deixar aquí ja gairebé, perquè sí, arriba l'informatiu ja de 2:45. Dolors, moltes gràcies. Gràcies a vosaltres. I cuida't. Tothom, cuidem-nos a nosaltres exactament, mateixos. A cuidar-se molt. Si hi ha algú que vol escriure'ns, explicar la seva experiència, ja dic, de manera anònima, és molt enriquidor. I tant, que ho facin. Que ho facin. I tant. I l'últim que dic, a les xarxes posaré llibres, sèries i pel·lícules referents a aquest tema. Que ja veureu, sobretot hi ha una sèrie, Modern Family, que, es veuen els helicòpters en allà. Després d'aquest programa identificareu claríssimament. Fantàstic. Doncs moltes gràcies, Dolors. A vosaltres. Bon dia. Bon dia.